avui, a veure si ens pot explicar una mica com va la institució de Guissona, ja que hi som, a veure si ens deixa fer-li unes preguntes. Hola, bona tarda. Quines són les principals activitats que es fa a Càritas? Bueno, doncs a Càritas en tenim unes quantes activitats. Principalment, el que més reforcem és les classes de català i castellà per adults, el català intensiu a l'estiu per adolescents i nens, per Nadal, per la marató, i bueno, hi ha gent que treballa fent manualitats per poder vendre aquestes parades. Com sabeu que una persona o una família necessita la vostra ajuda? Bueno, el primer que ha de fer aquesta família és adreçar-se a Càritas, i a Càritas ve una treballadora social un cop al mes, que és la que els rep, els fa l'acollida, els demana la documentació necessària per saber si realment ho necessita o no. Quanta gent col·labora amb vosaltres? Ara a Guissona som uns 40 voluntaris entre tots els projectes, i també hi ha gent que no són voluntaris però que col·laboren econòmicament cada mes. Quines qualitats es necessiten per a ser voluntari de Càritas? Bueno, el primer és disposar d'un petit temps per dedicar als altres i la generositat, ser empàtic amb els altres, voler ajudar, voler col·laborar i mirar que la gent que ho necessita rebi aquestes ajudes. Què en penses d'aquest projecte que fem anualment aquí a FEDAC Guissona? Penso que està molt bé, perquè gràcies a vosaltres podem fer lots d'aliments per moltes famílies durant molts mesos, que encara que no ho sembli, a Guissona també hi ha necessitats, i això ens ajuda a tirar endavant aquest projecte d'aliments durant bastants mesos, perquè l'any passat es va fer una gran recaptació i esperem que aquest any també sigui igual. Vols afegir alguna cosa més? Bueno, res, que estem molt contents que a l'escola, a través de l'escola feu aquest projecte, que és molt necessari per nosaltres com a entitat perquè ens doneu una gran ajuda i per vosaltres perquè crec que també us ajuda a valorar realment el que teniu i que penseu que hi ha molts nens que tampoc no tenen el necessari i que vosaltres en podeu gaudir de moltes coses que d'altres no. Així que crec que està molt bé. Moltes gràcies per atendre'ns, per dedicar-nos aquest temps i per explicar-nos també aquesta gran tasca que feu. Moltes gràcies a vosaltres. Tu què portaràs? Jo portaré arròs i galletes i tu? Oli i llet. La generositat et farà feliç. Un cor generós és un cor content. Sigues solidari, practica tot l'any. Col·labora.